Us en recordeu que la setmana passada vam inventar contes així sobre la marxa, amb les paraules que vosaltres em dèieu? Doncs aquesta setmana, per Instagram, li hem dit a la gent que ens digués paraules i que inventaríem un conte. Porto la xuleta de les paraules que m'han dit, ja veureu quines coses que m'han dit. Mireu, m'han dit sepulcral. Sí? Sí, oi, Núria? Fas una cara així rara. Jo també vaig fer una cara. Espera't ara la segona paraula que em van dir. Condensador de flujo. Sí. Sí, senyor. T'ho vaig haver de preguntar. Pescar, copa, elefant, abraçada, papallona, família, esperança, biblioteca i Berta. Què creieu, que aconseguirem posar-les totes a dins d'un conte? La Núria d'allà baix fa que sí. Tu com ho veus, Núria d'aquí dalt? És difícil, te prometo que sí, perquè ho he intentat abans fer-me una mica d'esquema, però jo em sembla que ens en sortirem una mica. A veure, va. Us en recordeu de totes les paraules? És impossible. És impossible, però anem mirant a veure. Si ja veieu alguna que em deixo, m'aviseu, eh? Va, comencem? Sí? Doncs comencem com comencen tots els contes, vale, Teo? Diu, vet aquí que una vegada hi havia un elefant. Un elefant que es deia Lluís i que estava de vacances a Nova York amb tota la seva família. Què? També poden anar de vacances, no els elefants? O no? Qui feu una cara de que no. Sí, estava de vacances a Nova York amb tota la seva família. I resulta que una tarda, després de molt voltar, els va entrar gana. I què els agrada molt als elefants? Els cacauets, sí. Què més? Els plàtans, que sí? Es van trobar una parada de plàtans. Una parada que feien plàtans arrebossats, plàtans congelats, plàtans fregits, plàtans amb xocolata. Uah! Tota la família de l'elefant es va quedar allà al·lucinada, parats allà fent cua davant d'aquella paradeta per comprar-se. El pare es volia comprar 2 plàtans arrebossats. La mare es volia comprar un plàtan amb xocolata. Els avis es volien comprar gelat de plàtan i el germà petit un plàtan farcit de nata. L'elefant Lluís estava allà rumiant, pensant a veure de què es podia demanar el seu plàtan, quan de cop i volta, allà darrere de la paradeta, va veure un edifici molt gros, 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 que li va cridar l'atenció. Mentre es feien cua, va pensar, com que encara en tenim per estona, aniré a veure què hi ha dins d'aquest edifici. I sí, mentre tota la seva família allà xerrava i discutia si estaven més bons els plàtans d'una manera o de l'altra, ell es va enfilar aquelles escales i sabeu què era aquell edifici tan gros? Una biblioteca. Ell va entrar allà com entren els elefants als llocs. Pam, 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 pam! I just quan va arribar dins va sentir un silenci sepulcral, que vol dir super silenci, com si estigués en un cementiri, perquè esclar, les biblioteques que hi ha xivarri o no? No, hi ha silenci. Un silenci, era tothom tot ple de gent que es mirava llibres, que es mirava uns volums així de grossos, que es mirava diccionaris, que es mirava llibres d'art, llibres de fotografia, llibres de dibuixos, llibres plens de lletres. Uau! L'elefant es va quedar parat, es va quedar al·lucinat, es va quedar meravellat. Tothom estava tan concentrat en les seves lectures que ningú es va adonar que hi havia un elefant a dins de la biblioteca. La gent caminava sense fer gens ni mica de soroll. Semblava que volessin en comptes de caminar. I l'elefant va intentar caminar a poc. I sí, es veu que ho va aconseguir i va començar a fer el xafarder per totes les sales d'aquella biblioteca, que heu de saber que és la Biblioteca Nacional de Nova York i que és una biblioteca enorme. Va passejar per totes les sales de mapes, les sales de llibres de fotografia, les sales de llibres antics, i va anar a parar en una sala que hi ha a la planta baixa que està pleníssima de llibres infantils, de llibres il·lustrats. Escolteu, allò era com una fira dels llibres. Hi havia llibres per donar i per vendre, històries de totes mides, de tots colors, màgiques, divertides, que fan plorar, que fan riure. Ostres, l'elefant, quan va veure aquella collibada de llibres, va dir: escolta, en el meu germà li encantaria descobrir aquesta sala. Me'n vaig corrents a buscar-lo.
I sí, corrents, però silenciosament, va sortir de la biblioteca i va anar a la parada de gelats. Alça Manela. Quan va arribar a la parada de gelats, sabeu què hi va trobar? Una cua llarguíssima de persones i ni un sol elefant. Havia perdut a la seva família. Ai, mare meva! Ai, senyor Déu meu! Els elefants tenen molt bona memòria, però no així el senyor que venia als gelats de plàtan i els plàtans arrebossats i els plàtans fregits i els plàtans amb xocolata, que quan l'elefant li va preguntar si havia vist a la seva família va dir: "Oh, uns turistes elefants? Doncs ara que ho dius, no ho sé pas, no en recordo." "Oh, que és un ronda", va dir l'elefant. I va començar a voltar pels carrers de Nova York. Volta que voltaràs, va arribar a un parc molt gran que hi ha al mig de la ciutat. Algú sap com es diu aquest parc que hi ha tan gran al mig de la ciutat de Nova York? Central Park. Sí, senyora Uma, Central Park. És un parc gran, ple de llacs, ple de camins, ple d'arbres, ple de jocs, ple de gent. Camina, l'elefant va estar voltant i escolta, la seva família no estava per enlloc. Va haver arribar un moment que estava esgotat. Amb tot això, pobret, no havia berenat, perquè si us en recordeu, ell havia marxat de la cua abans de decidir quin plat en menjava. Us en recordeu d'això? O sigui, tenia un mal de panxa, de gana, estava esgotat, estava trist, necessitava trobar la seva família, fer-los tot d'abraçades i el pobre es va seure en un banc i va decidir quedar-se allà. Va dir: "Mira, em convertiré en una estàtua i ja passo de tot." Amb aquestes que estava allà tot moix, tot trist, a punt de plorar, quan de cop i volta una papallona que es deia Berta, plup, es va posar damunt de la seva trompa. "Ei, elefant! Fas cara de necessitar una abraçada." "Una abraçada? Sí, vull una abraçada del meu papa i de la meva mama i dels meus avis i dels meus germans i... Buah!" Va començar a plorar. Ostres, el pobre havia perdut tota l'esperança, estava desesperat. I la papallona Berta li va dir: a veure, explica'm, què t'ha passat? Que potser t'has perdut. I l'elefant li va explicar que estaven a la cua dels plàtans, que havia entrat a la biblioteca, que s'hi havia estat un munt d'estona i que quan avui ha sortit no havia trobat a la família per enlloc. "Oh, ja està! Ja sé què necessites. Tu el que necessites és un condensador de flux." Va dir l'elefant. "Què és un condensador de flux?" "Sí, home, una màquina del temps. Viatjar al passat, Viatges al passat, sabràs on ha anat la teva família i llavors, doncs ja està, ja sabràs on són i ja els podràs trobar." Però de què m'estàs parlant?" va dir l'elefant. No sé què t'empatolles, papallona." Espera't, va dir la papallona Berta. "Mira, elefant, jo conec algú que té una màquina del temps d'aquestes i que segur que ens podria ajudar. Ara bé, saps pescar?" "Que sí sé pescar." "Però què em preguntes ara? Què té a veure la màquina del temps amb pescar?" va dir l'elefant Lluís. "Oh, espera que t'ho explico", li va dir la papallona Berta. "Mira, el qui té la màquina aquesta del temps amb aquesta cosa del condensador de flux que et permetrà anar a trobar la teva família és un mussol que viu aquí en el parc. I en aquest mussol li agraden molt les coses brillants. Té tot el niu ple de mirallets i trossets de vidre i coses d'aquestes. Si li portem alguna cosa, per exemple, una copa del restaurant que hi ha al costat del llac, segur que li agradarà molt, estarà molt content i de seguida ens farà el favor de deixar-nos la màquina del temps. Així que necessitem construir una canya de pescar sense que ningú ens vegi una de les copes del restaurant del costat del llac, portar-li el mussol, i així podràs viatjar en el temps i trobar la teva família." Mira, el pobre elefant estava tan marejat que ja no sabia si tenia la trompa a la cara o la trompa al cul. El pobre tenia les orelles que ja no sabia cap a quina banda li miraven. No sabia si era un elefant asiàtic o un elefant africà i ja no sabia si tenia ullals o una altra cosa. Però li va dir: "Mira, papallona, tu veus clar això?" I la papallona va dir: "Sí, jo ho veig claríssim. Doncs fem el que em diguis i és igual. A veure què passa. Pitjor que estic, ja no puc estar." I amb aquestes, que
l'elefant i la papallona es van construir fora del parc, un fil que algú s'havia deixat d'un globus que s'havia explotat, i sí, ja me'ls teniu allà, amagats rere un arbre, l'elefant amb la seva trompa agafant aquella mena de canya que havien inventat i pescant una copa que s'havia deixat algú allà damunt d'una taula i fra! Un cop van tenir la copa, se'n van anar a veure el mussol. El mussol vivia en un racó molt amagadet del parc, perquè és un parc tan gran que fins i tot té racons amagats. I allà, quan van arribar, la papallona va volar a dalt de tot del niu i li va explicar el problema que tenia l'elefant. Molt bé, va dir el mussol, fantàstic, vine, que et portaré a la màquina del temps. L'elefant encara estava mig marejat, però va seguir el mussol i li va fer cas. Amb aquestes, que darrere d'uns matolls, hi havia una mena de cabina de telèfons, petita i estreteta. Li van fer entre la papallona i el mussol un cop de cul a l'elefant, el van tancar allà dins que una mica més i se'ls deixa la cua enganxada. El mussol va començar a fer uns càlculs, va començar a apretar tot de botons i de cop i volta... Va sortir un fum de dins de la cabina de telèfons i quan van obrir la porta, allà ja no hi havia res de res. Ostres, mussol, va dir la papallona Berta, però que no li has explicat a l'elefant, que no li has dit que sobretot s'ha de quedar molt amagat perquè quan es trobi el seu jo del passat pot succeir una catàstrofe, no li has dit que quan sàpiga on és la seva família ha de tornar de seguida a la cabina i tornar cap aquí, que no ho veus, quin desastre, t'has precipitat, has anat massa ràpid, mussol, això és una desgràcia, s'acabarà el món, explotarà tot. I el mussol va dir, a veure, papallona Berta, estàs fent una mica un drama, no et sembla? Tu no saps que els elefants són molt intel·ligents, ja ho sabrà tot això. Ai, mussol, li va dir la papallona, que els elefants tenen memòria, però que si són intel·ligents o no, no ho sé gaire, això. Sí, potser sí que només tenen memòria els elefants, va dir el mussol. Mira, ja m'esteniu tots dos allà discutint, que discutiràs, que discuteixes, que de cop i volta la cabina de telèfon us va començar pla! Va sortir un fum de color gris, de cop i volta es va obrir la porta i estossegant, mig marejat una altra vegada, em va sortir l'elefant. Ai, que bé! Ja està! Ja he trobat la meva família! Ja sé on són! Se n'han anat just a l'altra punta, no sé per què s'han pensat que on anava a un altre lloc i ja sé on els puc trobar. Me'n vaig corrents a cercar-los. Moltes gràcies, mussol! Moltes gràcies, papallona! I l'elefant, corrent com només ho saben fer els elefants, trap, es va allunyar. I aquest conte, doncs ja es va acabar. Què us sembla? Les hem dit totes o no? No ho sé, les repassem? Sí? A veure, si hem estat atents, Sepulcral. Ha sortit o no, Núries? Sí, oi? Què era sepulcral? Sí, senyora, el silenci. El condensador de flujo ha sortit o no? Sí, que era la màquina del temps. Pescar. Què pescaven? Sí, la copa. La copa, que és la segona paraula que tenim. L'elefant. Ai, no sé si ha sortit un elefant. Sí, que ha sortit un elefant. I l'abraçada. Que algú volia abraçades, que sí, a veure... Papallona, què tal? La família? Sí. Està bé. L'esperança? També. Sí, que no tenia esperança, oi? Quan estaven al parc. La biblioteca? També. Sí, que era el principi de tot el desastre. I finalment, la Berta? Sí, que era la papallona i jo, que estic aquí. Ala, conte contat ja s'ha acabat. Us agraden els elefants? Us explico un altre conte d'elefants? Mira, és un conte molt antic aquest que us explicaré ara. I després quan s'acabi aquest conte, la Núria ens farà un concert. Vale? Roc avui no, oi? No li he de gust avui el roc, però la Núria sí. Vale? Us explicaré un últim conte d'elefants. Diu, que vet aquí, una vegada fa molt temps, en un país que estava molt lluny d'aquí, van trobar-se un elefant i el van tancar en un estable. Ningú del poble l'havia vist, només la persona que l'havia trobat i que l'havia tancat allà perquè era una cosa tan estranya que no s'havia vist mai, que no sabia el que era, no sabia si era un monstre o si era una cosa perillosa o què era, i el va deixar allà tancat en un estable i no va parlar ningú.
només li va dir a la gent que estava prohibit entrar en aquell estable, que no hi pugui dir a ningú perquè hi tenia una cosa que no podia veure ningú. Resulta que hi va haver-hi molta gent que li va fer cas i que no es va acostar a l'estable perquè tenien por. Però hi havia una colla de gent una mica més curiosa que va dir: què deu ser que té amagat a dins d'aquell estable? Quina cosa deu estar ocultant? Per què no ens ho deu voler explicar? Per què no ens ho deu voler ensenyar? I un dia, més aviat una nit, se'n va anar cap a l'estable, allà tots en silenci, i van entrar a l'estable a les fosques. Espereu un moment que regulo això, que no sé si em sent massa fort. Ara se'm sent bé? Sí? Vale. Van entrar a l'estable a les fosques. Amb les fosques, i com que estaven a les fosques havien de portar les mans per davant per no xocar, Van entrar i de cop un va dir: oh, un moment, que toco una cosa. Oh, escolteu, em sembla que el que ha portat el nostre veí a dins d'aquest estable és una columna. Uau, sí, això és una columna. Sabeu què estava tocant? Les potes de l'elefant. És una columna molt ferma i molt grossa que està aquí ben enganxada a terra. Què dius? Va dir un altre que estava a una altra banda. Però què t'empatolles? Però que no veus que això és una mena de ventall molt gran? Mira quin vent que fa. Què devia estar tocant? Les orelles. Però què dieu? Va dir el tercer amic. Que us heu vengut l'enteniment? Però què us passa pel cap? No en teniu ni idea? Això que hi ha aquí s'ha comprat una manguera enorme. Segur que el nostre veí s'ha comprat una manguera enorme i que vol inundar els nostres camps o no sé què deu voler fer. Però això és una manguera. Què dieu d'una columna o d'un ventall? Però què t'has begut l'enteniment? Però què dius? Li van dir els altres. Però què dius d'una manguera? Però que no ho veus el que estàs tocant? Que no ho veus que això és una columna? Deia un. Què dius? Però si això és un ventall, deia l'altre. I el tercer deia que no, que és una manguera. Hi havia un quart que de moment encara no havia dit res i va dir: però què us passa? Què us passa? Però no ho veieu, que aquí el que ha portat el nostre veí és una colla de pinzells? Una colla de pinzells? Sí, jo estic tocant. És un pinzell una mica flonjo, però sí, penso que això segur que ho vol per pintar. Es deu voler pintar la casa i no ens ho vol explicar. Un pinzell? Però si això que estic tocant és una columna! Va dir el primer. Que no, que és un ventall! Va dir el segon. Que no, home, que és una manguera! Es van començar a escridassar. Es van començar a escridassar tant que es van esgargamellar. Van esgargamellar-se tant que es van discutir. Van estar a punt de començar-se a pegar. I quan estava la cosa a punt d'esclatar, se'n va anar cadascun cap a una banda. I mai més no es van tornar a parlar. Resulta que estaven a les fosques, que cadascú tocava una part diferent de l'elefant i cadascú tenia raó amb allò que explicava i no pensava que els altres també poguessin tenir raó. Llàstima que això passés fa tants i tants anys, quan no hi havia bombetes als estables que haguessin solucionat tot el problema, perquè només en pitjar un interruptor i en posar llum a la foscor haguessin pogut veure que tots tenien raó. I conte contat, aquest altre conte d'elefants, què? S'ha acabat, clar que sí. Deixem que l'Ori ens faci un concert? Sí? Doncs vinga, els que esteu a casa ens veiem la setmana que ve i ara la Núria ens farà un concert.